Deixa'm donar el torn de pregunta. Comences tu, Jordi? Bueno, Vicente, hola. com valores aquesta victòria a l'equip? És una victòria important, necessitàvem estos tres punts per estar un poc més tranquils i bueno, satisfet perquè al final s'ha quedat així, no? També un poc de la forma, que pense que molts partits concrets han merescut guanyar d'una forma clara i no ho han fet i bueno, també jo crec que a vegades li ve bé a la gent tenir una victòria d'esta forma. No sé si a la mitja part heu parlat una mica perquè l'equip el partit s'havia posat molt costa amunt, a més amb la xiulada del públic, la primera xiulada significativa de la temporada. Què heu parlat? És normal, a vegades està bo, no anem a voler ara res, de veres que han parlat prou, perquè crec que el partit hem entrat molt bé en el partit, que els primers 15 minuts han fet un poc el que havíem treballat, el que esperàvem també del rival, ho han controlat prou bé i crec que eren mereixedors de ficar-se per davant del marcador. Ara bé, de veres que a partir del gol ho han fet tot al revés. Han passat de fer mèrits, de jugar bé, a ficar el cul un poc darrere, no atrevir-se, pareixia que ha anat tot al revés. En vez d'aquest gol, donar-nos la tranquil·litat, perquè era el més difícil, aquest equip al final és l'equip menys golejat fora de casa, és molt difícil fer els gols. Entonces, en fer-ho difícil, ficar-se per davant del marcador i quan a partir d'ahir pensàvem que segurament tot anava a ser més fàcil, ha sigut tot el contrari. S'ha trobat en un gol també a baló parat, que és un equip que ho maneja molt bé i ho havíem vist i després que han fet moltes coses mal, moltes coses mal. En aquest període, després de l'empat d'ells, a l'equip li pot haver passat pel cap tot el que ha passat al llarg d'aquests darrers dies. No sé si tots aquests temes extra futbolístics també poden haver afectat una mica el joc de l'equip. No, més enllà de temes que no siguin futbolístics, jo crec que la situació, perquè al final l'equip no està on deu d'estar, això és la realitat. Entonces, és difícil jugar a Xina, és difícil, te pot pesar i crec que és el que un poc ens ha passat a tots, que quan ens han donat la volta al marcador, tot, no quan ens han donat la volta al marcador, quan s'han ficat nosaltres davant el marcador, és quan ha donat la sensació que tot això ha aflorat, i aquests nervis i aquestes preocupacions, això és la impressió que m'ha donat a mi també. Veient el partit ha donat la impressió una mica, no sé si com has vist la jugada del penal que li xiulen al Nàstic i la jugada del gol de l'he vist no antes, l'has vist una abans? Jo també. L'he vist no antes, sabeu que no fan mai valoracions d'aquest tipus, segur penalti, com altres vegades l'han pitat en contra i tampoc sé si era o no era. Jo crec que hasta la jugada del gol hem sigut superiors i mereixíem anar per davant del marcador. Trastorna molt els plans el fet que Reina es perdi el partit el proper diumenge? No és l'ideal, en condicions normals, porters del primer equip, desgraciadament ara mateixa no podem comptar en cap dels dos, però el futbol té això, les oportunitats i les situacions de jugar a la gent li ve així, al final tenim ahí gent esperant, gent de la cantera que n'hi ha que apoyar-los i quan se dona aquesta situació tenen que aprovechar-les també. No sé què passa a l'equip, que moltes vegades, no és la primera vegada que quan marca un gol sembla que canvia el xip, no sé com es pot explicar això. Bueno, no és la intenció, la intenció és després de fer el 1-0 buscar el 2-0, de veres que conscientment, per molt que ho parlem i per molt que la intenció sigui anar cap avant, al final fas tot el contrari, el cap te diu que vagis per allà i el cos te va cap darrere i és de veres que després del 1-0, ja dic, una cosa no lleva l'altra, hem fet moltes coses mal i segurament, a part que el rival té un mèrit també hi ha hagut molt de mèrit per part nostra. És difícil motivar un equip que es troba avui abans del partit a 15 punts del play-off? No, perquè jo crec que són jugadors que volen, altra cosa és que en un moment determinat no han aconseguit el que unes vegades mereixíem i altres vegades, però no deu de ser difícil, si no mal aniríem. Al final és el treball de l'entrenador buscar la forma d'aconseguir aquesta motivació, sinó d'una forma d'altra, i tocar un poc el que creus que pot motivar. Jaume? Em deixen interpretar
pregunti per David Rocha, més enllà del golaç que ha fet avui, quin pes té David Rocha en aquest equip com a pes insubstituïble i quin pes té per tu aquest jugador? Pues a mi me cau la baba de veure-lo. Pot estar més afortunat o menys. La setmana passada, sin anar molt lluny, no va ser el millor partit seu, però és un jugador que quan acaba el partit és que sols tens que veure-lo com acaba. Un jugador que dona moltes solucions, un jugador que veus que està jugant en la part de darrere i veu que no n'hi ha un desmarc de companys en banda i si té que fer un desmarc per la dreta d'un saque de banda va. La veritat és que és un jugador espectacular en tots els sentits, no? Però bueno, tampoc vull començar a parlar d'uns i d'altres perquè si no al final crec que tampoc és bo. Sí? Gràcies a tots. Demà descansem.